categoria. No he divertit molt, l'ha passat molt bé. Estic molt contenta. El partit està molt bo, però no en vull més. Vaig néixer el 13 de novembre de 1932. 90 anys. No ho he celebrat mai. Mai. Per què? Perquè no celebràvem entonces. Ni de menudo. Mai en la vida. Ningú ha vingut a felicitar-me. L'única que em felicitava era la meva cosina Maria. Entonces passaven de tot. No, entonces no s'activava això. Les amigues em felicitaven i això. En casa mai. En podrà sortir. Sempre un record de tot això és molt bonico. Súper. El mejor de toda mi vida. ¡Ay, qué! Vale. ¿Quién quería versos de quién era? ¿Quién te mandaba flores por primavera? ¿Quién cada 9 de noviembre, como siempre, sin la mesa, te manda un ramito de violeta? Charaira, charaira, charaira. Moltes felicitats per a mi. Charaira.